Bé, doncs benvingudes i benvinguts a unes converses NAT d'aquí del Museu de Ciències Naturals de Barcelona. És la primera conversa NAT que fem relacionada amb l'exposició d'Animals Invisibles, mite, vida, extinció i desextinció, que algunes i alguns de vosaltres ja estàveu visitant ara, alguns ja l'heu visitada, i realment, fora que som molt contents que el Museu de Ciències Naturals hagi donat acollida a aquesta temàtica, la dels animals invisibles, amb les converses NAT això ens permet entrar en temàtiques més especialitzades i comunicar-les a la ciutadania. Avui tenim una taula rodona de luxe. En Gavi i jo estarem aquí com a moderadors, però avui les sàvies són la Mònica Artigas i la Evelyn Segura, que després us les presentarem com cal, però volíem que aquesta xerrada tingués un inici amb dues de les comunicadores, dues de les activistes mediambientals que tenim també a casa nostra, que figuren a l'exposició d'Animals Invisibles, que són l'Odil Rodríguez de la Fuente y la Carlota Bruna. Es increíble pensar que cerca del 99,9% de las especies que han existido en la historia de nuestro planeta se han extinguido. Es decir, nosotros y las especies que nos acompañan representamos apenas un 0,1% de todas las formas de vida que han existido en la larga historia de nuestro planeta. También es increíble pensar que si comprimimos la historia de nuestro planeta, que es de alrededor de 4.500 millones de años, en un reloj de 24 horas, nuestra especie únicamente apareció en los últimos 4 segundos. Como hija de mi padre, Félix Rodríguez de la Fuente, me gustaría reivindicar lo asombrosa que es nuestra especie. Muchas personas me han preguntado y le preguntaron a él en vida cuál era su especie favorita. Algunos adivinaban que podía ser el halcón o el lobo, pero él siempre defendió que es la nuestra, los seres humanos, los que representamos un parto de la vida absolutamente insólito y extraordinario, porque representamos la capacidad que la vida tiene para verse a sí misma. Y esta es precisamente la manera de que tantas especies pasen a ser invisibles, porque ser invisible es el paso preliminar a ser una especie extinta, que desaparece. Mi padre trabajó y dedicó su vida a presentarnos a aquellos compañeros de viaje con los que compartimos el planeta. Y gracias a adquirir conciencia del mundo en el que vivimos, de la importancia que tienen todas las especies, es como damos ese primer gran paso hacia frenar la extinción y la pérdida de biodiversidad y de belleza en este planeta. Gràcies. Ara escoltarem a la Carlota Bruna, que avui no ha pogut ser amb nosaltres. Imagina un món on cada ésser viu tingui un lloc per existir. Un món on els boscos continuïn dempeus, els oceans siguin cristal·lins i els animals en perill d'extinció trobin refugi a la seva llar natural. Aquest planeta no ens pertany com hem pensat durant anys. Convivim amb altres espècies sorprenents que mereixen viure en plenitud. Cada acció compta. Protegir els seus hàbitats, reduir la nostra petjada i respectar la vida salvatge. Perquè, com diu la ciència, encara estem a temps de no tenir més animals invisibles. I tu tens un paper essencial per fer d'aquest món un lloc millor del que ens hem trobat. De fet, la Carlota Bruna havia de ser avui amb nosaltres, com us he comentat abans, però precisament està ara mateix volant cap a Xangai. Havia de fer-ho demà, però li han canviat el vol i precisament va amb una xerrada amb una trobada d'acció sobre els oceans. I com no podia ser amb nosaltres, doncs ens ha volgut deixar un missatge avui com si diguéssim, de justificació pel fet que no hi és, però que volia d'alguna manera adreçar-nos unes paraules. Hola a tothom! Tant de bo estar amb vosaltres. Em faria moltíssima il·lusió estar entre la Evelyn, el Gavi, la Mònica i el Jordi en el Museu de Ciències Naturals de Barcelona, que és un dels espais que més m'agraden d'aquesta ciutat. I jo em presento, soc la Carlota Bruna, soc activista pels drets dels animals i pel medi ambient
I aprofito que fa poc que ha mort la Jean Goodall, que és una de les meves grans inspiracions en aquesta vida. Ella sempre deia que cada dia marquem una diferència, només hem de decidir quin tipus de diferència volem fer o marcar, no? en el nostre voltant. I moltes persones, quan veuen el món que ens envolta, senten molta desesperança o frustració perquè hi ha molts problemes al món. I una cosa que sempre deia ella és que comencem petit, que mirem a la nostra comunitat i que segur que hi ha moltíssimes coses que podem fer, tant pel medi ambient com pels animals, com inclús per ajudar les persones. I això és el que ens dona esperança, poder actuar. I és millor actuar per la comunitat. I una cosa que jo dic sempre és que no cal fer-ho tot, no cal fer-ho perfecte, però simplement hem de començar i amb algú que ens agrada. I així, a poc es canvia el món. Doncs molt bé. Comencem. Molt bona tarda, un plaer tenir-vos aquí. Ja heu vist que les formes de comunicar de dues expertes, avui parlarem sobretot de comunicació. Aquí tenim, són periodistes i persones que estan treballant justament amb això. Ja heu vist amb els vídeos només de l'Odil i ara de la Carlota. La forma de presentar-se era com, sobretot amb el primer vídeo, el que podeu també visitar a l'Expo, la Carlota era com rapejada, així pim-pam, anaven sortint les imatges. Són nous estils, però la idea de tothom, els que estem aquí, és comunicar, és transmetre aquestes idees, a veure si podem més o menys encomanar-les, que penso que són força comunes, que hagueu vingut fins aquí, ja vol dir alguna cosa. L'Evelyn Segura és una d'aquestes grans comunicadores que tenim ara, que amb una mirada fresca, jove, com la bio curta seria biòloga, comunicadora científica i conservacionista, però donarem alguna dada més. És una de les persones que, com el Thomas Berry va proposar la gran conversa, perquè sortíssim tots endavant, era necessari que nosaltres entenguéssim, comencéssim a entendre i a dialogar amb els no humans que ens envolten per així, bàsicament, sobreviure nosaltres. La Evelyn és una persona que proposa, que viu en aquesta gran conversa, i ara us faig 5 cèntims de com és ella, o sigui, qui és ella professionalment, i després ella us farà com una introducció. Ens hem demanat a les dues convidades que preparin això com una exposició de 10-15 minuts perquè ens expliquin això, com veuen elles la revolució animal que proposem. L'Evelyn Segura és, ja us deia, biòloga per vocació i comunicadora científica per naturalesa. Combina el rigor científic amb la passió per comunicar la natura i la biodiversitat. Va treballar com a biòloga per diverses ONGs i entitats coordinant projectes de conservació. Des de fa més de 10 anys ha presentat diversos programes de televisió, com Què animal, a la 2 de Televisió Espanyola. Col·labora a l'altaveu de la 2 Catalunya, a Para Todos la 2, i va formar part de Aruseros, amb l'arroba, a la Sexta i Espanya Directo de la U. També en espais radiofònics com Serendípies i Aquí Catalunya de la cadena SER, entre d'altres, i participa habitualment en actes i esdeveniments vinculats al medi ambient, la sostenibilitat i la ciència. Compromesa amb la preservació del planeta, enfoca la seva feina a fer arribar el coneixement científic al gran públic per despertar la consciència ecològica i connectar les persones amb la natura. Ella sempre diu que és conservacionista a través de la bellesa de les històries escrites, narrades i il·lustrades. I ara, Evelyn, endavant. Moltes gràcies, Gavi, moltes gràcies a tots els que esteu aquí. Jo us faré una explicació de com veig aquesta revolució, i sobretot quan en Jordi em va proposar l'exposició va sobre animals invisibles. Jo automàticament vaig fer un animal al meu cap d'aquests animals invisibles i em va aparèixer al cap un guepard. Dic, home, potser invisible per la cultura popular no ho és, perquè tots qui més qui menys coneixem aquest gran felí, on viu, com caça, que és l'animal més veloç de la terra ferma, em refereixo. Però sí que és veritat que sí que es pot fer invisible d'alguna manera. Gràcies al motejat que té en el seu pelatge, és capaç de passar totalment desapercebut en el paisatge, de fondre's amb aquest paisatge de la sabana,
i convertir-se en un animal invisible per voluntat. O sigui, l'evolució l'ha portat a ser un animal invisible per qui el vol veure o qui l'hauria de veure. Perquè, clar, allà ben a prop, al seu voltant, quan ell es va apropant per actuar i caçar, li va molt bé passar desapercebut. Passa desapercebut fins l'últim segon. Hi ha un instant en què la situació canvia. Es passa de la calma a l'estrès màxim, a l'adrenalina màxima, perquè just quan es troba a poca distància de la seva presa, en aquest cas seria una gasela, la situació canvia radicalment, sobretot per la gasela, perquè en el seu cervell es produeixen molts canvis. Se'n dona compte per algun soroll, per l'olfacte, alguna cosa desperta el seu instint i en mil·lèsimes de segon la seva amígdala, encarregada de percebre la por i gestionar la por, es dispara, estimula l'hipotàlam i d'allà es desencadenen una sèrie de reaccions en el seu cos que es prepara per apretar a córrer. Els músculs es tensen, s'omplen d'oxigen, el pols s'accelera, les pupil·les es dilaten, la respiració també s'accelera. Tot preparat per sortir corrents i aconseguir que el guepard no l'atrapi. Clar, us he dit que el guepard és l'animal més veloç de la terra ferma. Llavors digueu, la gasela per molt que corri poc podrà fer. Però, potser no és la més ràpida, però sí que té una bona estratègia per aconseguir lliurar-se de les urpes d'aquest gran depredador. I és que és molt bona fent girs molt ràpids. Potser en línia recta no aconseguiria mai fugir del guepard, però fa girs molt bruscos, molt ràpids, canvi de direcció i d'aquesta manera esgota el seu depredador. El va desgastant. I d'aquesta manera, la seva estratègia aconsegueix això, que el guepard al final es cansi, perquè és molt bon carrera ràpida, però té un límit, i al final desisteix i aconsegueix sobreviure. Realment el guepard podríem dir que és un gran caçador, però té èxit en un 60% dels seus intents. Així que no sempre ho aconsegueix i les gaseles continuen existint. Però què passa si en comptes d'una gasela, el guepard decideix que aquell dia, el menú del dia, és un petit nyu, una cria. Aquests animals, òbviament, la primera cosa que se'ls acudeix fer davant d'aquest perill imminent és apretar a córrer. Però un petit nyu, diguéssim que no, la velocitat no és el seu fort, amb aquestes potes desgarbades que té, que amb prou feina es fica una davant de l'altra. I llavors hi ha una altra estratègia. Córrer seria la primera, però quan veuen els adults que formen part de la manada que no se'n sortiran, el que fan és la força col·lectiva. S'agrupen, deixen els més vulnerables al centre, fan una barrera i la força col·lectiva és el que dona l'avantatge. El guepard s'ho pensarà, de ficar-se entremig d'una manada de nyus que l'estan mirant fixament i que no dubtaran en contraatacar. Per tant, en comptes de fugir, lluiten. És una estratègia totalment diferent. No és millor una que l'altra, simplement que depèn de la circumstància o de l'animal, de les teves capacitats, utilitzes una estratègia o una altra. Tots els animals fan servir aquestes estratègies? Home, no, perquè a vegades l'amenaça és tan gran i tan desbordant o que t'agafa sense opcions que és millor fer-te el mort. Això és un opòssum, les tarigüelles, són animals que quan es troben així en col·lapse es bloquegen, es paralitzen i es tiren al terra simulant estar mortes. El cos es torna rígid, les batecs del cor es tornen pràcticament imperceptibles, obren la boca fins i tot com si estiguessin realment morts i desprenen pudor a cadàver. I direu, home, aquesta estratègia pot semblar una mica desesperada. O fins i tot, home, no sé si se la curren massa o si és massa apropiada en segons quines circumstàncies. No és l'única que la fa servir, les serps també ho fan. Llavors, si hi ha molts animals que l'estan utilitzant, senyal que deu funcionar en algunes ocasions. Doncs funciona quan els depredadors realment el que estan buscant és una presa viva, una presa que es mogui. Clar, si de cop el que es troben és un animal que no entenen ben bé per què, els animals diguéssim que no es qüestionen de ai, si fa un moment l'he vist córrer i ara no. Doncs bueno, ara no, què és el que passa ara? Analitzen la situació, oloren i diuen uah, un animal en descomposició, això és una indigestió seguríssima. Per tant, aquell depredador ja s'ho ha pensat i se'n va. I aquests animals, quan veuen que l'amenaça ha desaparegut, es tornen a activar, ressusciten i continuen el seu camí. Per tant, no és una mala estratègia. Els humans no som tan diferents dels animals. De fet, som un animal més. I davant d'una amenaça imminent, concentrada, doncs també reaccionem. Instintivament, una de les estratègies, òbviament, és fer com la gasela, sortir corrents. Si no podem sortir corrents i veiem que tenim possibilitats de guanyar, ens enfrontem a allò que ens està amenaçant i lluitem. Però en alguns casos, realment el que fem és entrem en xoc davant d'unes amenaces d'aquestes que ens desborden, que són molt, molt grans, ens bloquegem, ens paralitzem.
I aquesta paràlisi realment és la que ens succeeix davant de fenòmens o d'amenaces com la crisi climàtica i ecològica. Són amenaces tan grans, fins i tot un punt abstractes, no estan ni concentrades en el temps, sinó que és una amenaça, no sé si avui en dia podria utilitzar la paraula subtil, però sí que és molt llarga en el temps. De cop és evident determinats dies, no? Quan cau un aiguat, hi ha inundacions, llavors som conscients. Quan desapareixen les platges perquè ha vingut un temporal, hi som conscients. Però si no, doncs desapareix aquell fenomen concret que ens fa pensar que estem en una crisi climàtica, tot es normalitza i nosaltres continuem amb la nostra vida quotidiana. Hi ha altres moments en què sí que ens donem compte i ens arriba la informació o som conscients que hi ha petits moments o petits impactes que es van acumulant en el temps. Els estius són més llargs, els hiverns són més atemperats que abans, les flors no apareixen igual, l'agricultura pateix les conseqüències també de que el temps vagi canviant. Són petites coses que es van acumulant en el temps. Però clar, no és una cosa concentrada ni momentània. El nostre cervell està desconcertat, no sap què fer, perquè aquesta amenaça no és puntual, sinó que es va allargant en el temps. Estem cansats, no podem estar sempre en l'alerta. Sí que és veritat que tenim coneixements, tenim la informació, podem accedir a aquesta informació, però és esgotador estar en alerta durant molt de temps. No ho podem sostenir en el temps. Llavors el nostre cervell el que fa és buscar altres alternatives, estratègies per sortir d'aquell bloqueig i d'aquell moment de el món s'acaba. I llavors el que fa és optar pel negacionisme. No, això són uns exagerats. No serà per tant, segur que no és per tant. Demà ja no se'n recordarà ningú. O opta per la ignorància, per ignorar-ho. Bueno, ja veurem què passa, ja veurem, jo segueixo amb el meu. O si no, ens autoinformem moltíssim, aquesta infoxicació, tenim molta informació, molts inputs, ens genera ecoansietat, ens bloquegem i pensem realment que és que no val la pena absolutament fer res, perquè total, si és que el món s'acaba, se'n va tota la merda, la gent és una inútil, sobretot els que manen. Llavors, què puc fer jo com a simple humà d'aquesta societat? Què puc fer jo per canviar el món? I què fem? Ens pleguem de braços i no fem res. Però realment sí que hi ha maneres de fer les coses. Sí que hi ha maneres de fer les coses. Òbviament, els mitjans de comunicació és veritat que a vegades no ho posem massa fàcil. Jo dic posem perquè treballo als mitjans, però no sóc responsable d'aquests titulars catastrofistes que parlen de desextinció, de catàstrofes, de la fi del món. Això realment el que fa és, el que s'està informant, és alimentar encara més aquesta ecoansietat, bloquejar-se encara més i al final és això, no? Hi ha gent que directament decideix no tenir fills perquè, total, en aquest planeta ha de venir a viure. Aquesta és la gent que realment s'hauria de reproduir, perquè són els conscients, els que realment sí que farien alguna cosa. Però ens desesperem moltíssims. Però si mirem el nostre entorn, si mirem la natura, si mirem els animals, ens estan donant pistes d'estratègies. Podem fer com el guepard, per exemple, que l'he pintat com l'invisible depredador, però realment té una estratègia boníssima per sobreviure. És àgil, és ràpid, decideix amb celeritat. A més, allà on fica l'ull, allà que va, és molt precís. Això seria una mica el paper de la ciència, de la tecnologia, allà on hem d'actuar. Però podem fer també com la gasela. Bueno, si hi ha opcions, podem fugir. Però no només és la fugida, és que és un animal que improvisa, que opta per fer resiliència, resisteix, inventa, és creatiu. Els nyus és la força col·lectiva. Potser un humà sol pot destruir moltes coses. Imagineu-vos si ens ajuntem molts humans, la quantitat de coses que podríem arribar a crear. I l'opòssum, no diguéssim que fer-nos el mort, no sé, potser podem fer així, que quan ens espantem a vegades ho fem, sí o no? Se'ns obren els ulls moltíssim, però automàticament ens els tapem, no volem veure el que passa. Sembla com si no miréssim, aquí no ha passat res. Bé, no seria tant això, sinó aprendre a observar el nostre entorn, a ser conscients quan el perill ja ha passat i saber-nos despertar d'aquesta situació d'immobilitat i no deixar que hi hagi una immobilitat col·lectiva que ens aturi a tots, perquè a més, els missatges dolents es contagien, però recordem que els bons també. Llavors hem d'explicar, sobretot, aquestes coses, aquestes històries que estan basades en aquestes estratègies. Diguéssim que una estratègia sola potser no funciona, però el conjunt sí. Històries que funcionen, històries que utilitzen estratègies de supervivència, històries reals, històries properes, perquè a vegades les llunyanes les veiem massa alienes, però històries que estan al costat de casa. Aquesta òliba va caure al costat de casa, és una del poble. Històries en les que podem implicar els veïns, la societat,
les comunitats més locals, els barris, les ciutats. Històries que siguin d'èxit, aquelles que recuperen espècies, projectes que ajuden a que ecosistemes recuperin l'estat salvatge. Aquesta feina pràcticament invisible de científics, activistes, comunitats que fan i vetllen per la biodiversitat del seu entorn proper o del més enllà, perquè a vegades fem coses aquí que poden beneficiar a comunitats o quilòmetres molt més lluny. Per tant, jo sí que apostaria més per contagiar el positivisme i no perquè amaguem els problemes ni perquè les històries d'èxit realment resolguin absolutament res, perquè no és aquesta la idea. Explicant coses boniques no estem resolent els problemes, però sí que contagiem les ganes i fem que la societat desperti d'aquesta immobilitat tònica, d'aquesta tanatosi, d'aquesta fer-nos el mort i estar paralitzats per aquesta abrumació de males notícies que ens bloquegen i no deixen veure la llum. Hem de donar solucions, explicar dades, històries que sí que funcionin perquè l'enveja positiva sí que va bé. Si aquell ho ha fet, si en aquella comunitat han aconseguit recuperar les òlibes del seu campanar, coi, per què no ho podem fer nosaltres? Aquest contagi, aquest copiar el que fan els altres és bo. És bo que expliquem què fem a casa, què fem, i que ho expliquem amb ganes i amb energia, perquè realment així és com es contagien les històries, és com la gent veu que hi ha opcions. I sobretot, per mi, la gran revolució, una estratègia de supervivència que ara mateix l'hem d'agafar amb una força increïble és l'esperança. L'esperança no és allò que diuen l'última cosa que es perd, no, l'esperança és un motor de revolució. Tenir esperança ara mateix és ser un rebel de la societat. Creure en que les coses es poden fer d'una altra manera és ser un rebel. I explicant històries revolucionem el galliner. I d'això es tracta, d'evolucionar. Explicar històries, ser positiu i allò, diguéssim, que entossudir-se amb això, per mi, és la gran revolució. I res més que moltes gràcies. Moltes gràcies, Evelyn. Moltes gràcies. De fet, el discurs de l'Evelyn justifica el per què tenim aquí a la Mònica i a... Veus que bé. Perquè, d'alguna manera, penseu que els que heu vist i les que heu vist ara a l'exposició d'Animals Invisibles, els que coneixeu el projecte que ja du el Gavi i jo des de fa temps, de vegades, quan escoltes les històries sobre els animals invisibles, el dodo, pobre, es va extingir, el vàrem extingir nosaltres molt ràpidament. Escoltes les històries sobre el gall fer del Pirineu, escoltes les històries del tritó del Montseny. Clar, sempre pot donar la impressió que al final són tot històries tristes, com pel·lícules dramàtiques, històries amb final trist. I, clar, el que sempre hem volgut dir des d'aquí del Museu de Ciències Naturals de Barcelona és que si expliquem aquestes històries dels animals invisibles hem de ser científics, hem de ser comunicadors i hem de dir la realitat, el que està succeint. Però, evidentment, la idea, i per això l'Odil i la Carlota tenien un espai i tenen un espai que és la revolució dels animals invisibles, i per això vosaltres sou aquí, és la idea aquesta, que podem fer coses i que aquestes coses poden ser individuals, poden ser col·lectives, però que es poden fer coses per canviar. També voldria destacar que aquesta taula és una taula absolutament interdisciplinar. A l'exposició heu vist que expliquem les coses des de la perspectiva de la ciència, d'un museu de ciències naturals, però també des de la perspectiva de les humanitats, des de la perspectiva de l'art. Hi ha moltes peces que formen part de pintores, d'il·lustradores, de fotògrafs, de poetes, d'actors. És a dir, la idea és que al final és un treball de tots. I aquí el Gavi, per exemple, és escriptor, el Gavi es va formar com a periodista també, però està explicant històries a través del seu coneixement, històries científiques que ens permetin reivindicar els animals invisibles. I en el cas teu, Evelyn, ets biòloga i també ets comunicadora. És a dir, el fet que és bo que des de la ciència es pugui arribar també a la comunicació i que des de la comunicació es pugui arribar també a la ciència. Igual que passa amb la Mònica. La Mònica, ella és el cas contrari de l'Evelyn. La Mònica s'ha format com a comunicadora, és periodista, però alhora està constantment, gràcies als mitjans amb els que ha treballat, està constantment en contacte amb la ciència. És a dir, que aquests dos camins
són necessaris, no? Aquestes vies, des de la comunicació anar cap a la ciència i des de la ciència també anar cap a la comunicació. Abans, jo soc científic, els científics no se'ns valorava en els nostres currículums el fer divulgació, és a dir, si ens posàvem a parlar de que l'animal amb el que soc treballant s'està extingint, no ens ho valorava ningú. Ara és el contrari. Ara, en els projectes de recerca, és molt important també aquesta vessant de la comunicació. Aleshores, us presento la Mònica Artigas. Ella és subdirectora de l'àrea nacional del National Geographic, és periodista també, com us he comunicat, i aleshores, així com a fet que estigui aquí amb nosaltres, avui m'està maleint, perquè la Mònica és molt modesta, però ella fa unes entrevistes meravelloses també, a part d'uns articles i documentals i reportatges genials, però fa poc m'entrevistava sobre el tema d'animals invisibles. Sí. I aleshores jo estava així de a l'altra banda, conillet d'Índies i ella feia jo li feia moltes preguntes perquè estic acostumada a fer més preguntes que no a respondre-les com bé et vaig dir. Però avui et tocarà respondre preguntes i alhora és a dir que si està també amb nosaltres és perquè, a part de gran periodista i comunicadora, coneix el projecte d'Animals Invisibles des de fa molt de temps, entre d'altres coses perquè ja fa potser abans que comencéssim aquesta exposició i abans que comencés a iniciar-se la idea d'aquesta exposició, o sigui, vol dir que farà ja més de 4 anys, ens va dedicar un reportatge en el National Geographic sobre animals invisibles i això li volem agrair perquè això que comentava l'Evelyn, a través d'aquestes accions és com al final una temàtica es dona a conèixer. Ella és periodista, com us he dit, actualment és sotsdirectora de l'àrea de revistes de National Geographic a l'editorial RBA. Ha treballat a mitjans com Mediapro, La Vanguardia i Televisió de Catalunya, on va ser guionista de programes culturals i també de divulgació, com per exemple la Marató. Va viure a Londres 2 anys, on a banda de fer de corresponsal pel magazín de La Vanguardia, també va col·laborar amb el prestigiós diari The Guardian i a la BBC, com sabeu, sempre molt implicada en temes també de comunicació científica. Bé, Mònica, què ens pots explicar? Com heu vist en el meu currículum, jo soc una mica més transversal, no? O sigui, jo no soc biòloga, no conec el tema. Aleshores, quan el Jordi em va contactar per venir a aquesta xerrada, jo em va preguntar sobre el tema de la revolució, no? I llavors, així pensant, jo sí que penso que estem en un moment, que necessitem fer una revolució, cadascú a la seva manera, i aleshores sí que m'agradaria exposar-vos 10 raons per fer la revolució. La primera raó és clara, és el que ens ha portat una mica fins aquí, no? Estem en plena crisi climàtica, ens sabem algunes dades de memòria, però algunes no. 1 milió d'espècies estan amenaçades anualment per l'extinció. En 50 anys, entre 1970 i 2020, les espècies han disminuït en un 70%. Si sumem la temperatura global del planeta, que ha sumat 1 grau, que cada any llancem 13 milions de tonelades al mar, no és ser catastrofista, però sí que és una raó, no? O sigui, és la primera raó clara per fer la revolució. Estem en crisi. La segona gran raó és que crec que aquesta aquesta crisi, és més invisible del que ens pensem. Abans l'Evelyn també s'hi ha referit. Fins que no la notem, fins que no la tenim a sobre, sembla com que no ens n'adonem. I sí que de vegades es fa visible, però després passem de llarg. La majoria de nosaltres sabem que estem vivint una crisi. Crec que el negacionisme realment ja no és tant, és ja molt minoritari, però és això, o sigui, ens en recordem d'aquesta crisi quan tenim alguna cosa a prop que ens la fa com a evident. I llavors aquesta també és una raó per fer la revolució, perquè hem de posar aquesta crisi en valor, de dir, això és el que ens impulsa a actuar. La tercera raó, o sigui, tenim uns governants a nivell mundial que fan pena, i això és així, o sigui, estem en un moment especialment dramàtic
és molt dramàtic. O sigui, l'altre dia veient els múltiples vídeos de la Jane Goodall i les entrevistes que feia, deia, jo posaria a Elon Musk, a Netanyahu, a tothom, a Trump, a shipping, amb un coet i ja els enviaria fora d'aquest món. Doncs, home, penso que aquesta raó també és important. O sigui, quan pensem en revolucions, ostres, quan veus aquests governants, aquest immobilisme, justament, o sigui, no només és que els interessem molt poc, sinó que és que realment la crisi climàtica, o sigui, el clima i les espècies els rellisquen a tots els que han anomenat, o sigui, crec que és una raó important. La quarta raó és que tenim líders, encara que a vegades no els veiem, no? O sigui, en una revolució fan falta i haver-ne n'hi ha, no? Jo crec que no sé, fins i tot aquests dies hem vist que hi ha gent com disposada a anar on sigui i a posar-se on sigui i de vegades crec que confiem poc en ells o que som especialment crítics quan realment, o sigui, sí que hi ha persones que són capaces de transmetre un missatge i això també és important en una revolució. Llavors, aquesta també crec que és una de les raons per les que podríem estar en un moment òptim per fer la revolució. La cinquena raó, estem formats, som una generació preparada, o sigui, ja sabem del que parlem, podem preparar una revolució molt ben organitzada. Aquesta exposició és una revolució també, o sigui, organitzar les històries que explica la Evelyn o que podem explicar nosaltres també són, o sigui, estem suficientment formats per organitzar-ho bé, i això també és una de les raons per les que crec que és el moment de la revolució. Podem fer visible l'invisible. Clar, tenim a les mans un mòbil, tenim possibilitat d'ensenyar moltes més coses que abans, i aquí també penso que ha de jugar al nostre favor. Soc molt crítica també en tecnologies, en mòbils, després parlarem de les xarxes, de tot el que arrosseguen, etc. Però sí que és veritat que d'alguna manera tenim un poder per fer una revolució que és que tenim la possibilitat d'ensenyar coses a les nostres mans, d'ensenyar coses i d'explicar coses. I això és important, no? També, la setena raó, som molts i tenim força, o sigui, un altre cop amb les xarxes. Les xarxes són poderosíssimes i ho sabem a l'hora de crear estats i corrents d'opinió i que encara que per una banda sostenen com a negoci gràcies a les nostres dades, també és veritat que les podem fer servir per voluntat i per les ganes que podem tenir de fer arribar el nostre missatge a moltíssima gent. Vuitena raó per la revolució. Això és una crisi universal, mundial, planetària. Ens afecta a tots els animals d'aquest planeta i nosaltres que podem pensar és una altra raó per fer la revolució. La novena és que hi ha molt en joc, o sigui, és veritat, no volem ser catastrofistes, hem de ser positius. Jo la revolució la veig com algo superpositiu, perquè és un ànim que el que estic intentant és com donar raons per dir, ostres, fer aquest salt de l'acció, doncs això, hi ha molt en joc, aquesta seria la novena raó, si seguim com fins ara, aquesta escalada tan bèstia, això no va bé i ho sabem, que no podrem, que ens estem carregant el planeta. I l'última raó, la desena meva, és ara o mai. Tenim el motiu molt clar per la revolució, ara o mai, i només ens falta creure-la, començar-la ja mateix i pensar el com i tenir el nostre relat i mobilitzar-nos per ella. I això és el que us he volgut explicar en aquesta presentació.
que, com que tu em vas comentar això de la revolució, a mi em vaig quedar amb la revolució i segurament tots tenim, evidentment, no són totes les raons les que estan i segurament n'hi ha moltíssimes altres, no? Però si et pregunten si ara és el moment, crec que hem de ser conscients, o sigui, que hem de poder dir que sí, que és el moment, que estan passant moltes coses, suficients coses, com per creure'ns en la força del canvi. Doncs moltes gràcies. Penso que com a decàleg ens l'hauríem d'apuntar i l'hauríem de tenir com a molt clar. Doncs ara començarem un debat entre l'Evelyn i la Mònica, que nosaltres anirem moderant, i després, com faltin uns 20 minuts per acabar, doncs ja donarem pas a les vostres preguntes. Sí, has parlat ara, la darrera paraula pràcticament que has dit ha estat relat i vosaltres articuleu relat. Sí. Els mitjans de comunicació, des que han començat a saltar les alarmes sobre el perill d'extinció i la situació extrema que es viu, com ha canviat la forma de comunicar o si ha canviat alguna cosa, també amb les noves pressions del canvi climàtic, per exemple, no? I a més pensant que això, no sé si és una dada molt real perquè ens arriben de tot arreu, però una cosa que comenten és que per fer que es mobilitzi la societat, les notícies negatives fan que et moguis hi ha 7 vegades més probabilitats que et moguis si parles d'alguna cosa des de la negativitat, diguem-ne, que no des de l'optimisme. O sigui, nosaltres estem aquí proposant optimisme i heu repetit a més i vosaltres heu fet unes exposicions i la vostra feina va per aquesta banda. Però quan la ràbia és més mobilitzadora que no pas diguem-ne, el desplegament en positiu. I aquí jo ho sé, perquè poso en crisi els 4, però els mitjans de comunicació com poden comunicar per fer que aquesta inèrcia potser canvi o què s'està fent? No només des dels especialitzats com vosaltres, que ja tracteu els vostres espais amb cura a aquest tipus de comunicació, sinó a nivell global, perquè també esteu veient com es comunica des d'altres programes, diaris, no? A veure, el que és les notícies en general, jo em miro molt, o sigui, a banda de la revista, doncs també tenim els mitjans digitals, ens donen una audiències al minut, no? Llavors, això sí que ho observo bastant, no? I és veritat que les notícies sobre el clima, no sé per què, però no arrosseguen lectors ni quan són catastrofistes ni quan t'expliquen coses positives, malauradament. I en canvi sí que és veritat que abans l'Evelyn comentava altres formes, altres històries, petites històries d'animals, de natura. Llavors aquí sí que trobem on colar-nos, explicant com més això, històries com de superació, de reintroducció d'animals, per exemple. Llavors sí que hi ha històries que a vegades són petites històries, però com més des de la curiositat o des de... Llavors sí que entrem una mica a crear interès, no? Però, en canvi, doncs això, quan donem notícies sobre el clima, que ens pensem que són importantíssim que la gent conegui què està passant, i aquí ens trobem que no tenim tant, no arrosseguen a tants lectors, no? De fet, nosaltres, per exemple, a National Geographic aquest any vam fer una portada de Clima al límit amb unes imatges de... Bueno, a la portada hi ha unes imatges de la Dana i això, i era un reportatge com molt ferm, no? I ha sigut de les portades menys venudes, saps? I això és trist, no? Perquè dius, ostres,
que jo penso que, primera, que la natura, la situació actual, no ens ho posa fàcil per ser positius. Això, primera, ja juguem una mica a remenar contra corrent. Jo crec que a vegades, amb reportatges que estan molt ben enfocats, molt ben documentats i amb fotografies increïbles, sí que et poden generar molta ràbia i aixecar-te de la cadira i cabrejar-te molt. Però quan estàs aixecat i molt enrabiat i molt cabrejat, que ho estem molt tots, què fas després? Què fas després amb aquesta indignació, amb aquesta ràbia? El que ens falten són eines. Perquè després, quan ja estàs cabrejat, ja estàs molt emprenyat i, a més, et sents culpable perquè moltes vegades aquests missatges negatius focalitzen el ciutadà com a culpable d'aquesta situació. I llavors, clar, estàs cabrejat i a sobre et sents culpable. Com què fas? No t'estan proposant solucions ni alternatives. Per això diem que les històries reals, històries amb dades, sense enganyar ningú, perquè les dades són les que són. Vull dir que el planeta està fet una punyetera merda. És que jo ja puc ser molt optimista cada dia que m'aixeco pel matí, però Déu-n'hi-do com em vaig a dormir, com estic. O sigui, és molt desgastant. I més els que treballem en mitjans de comunicació, que reps molta informació, fas un filtre i transmets una part. I a més transmets una part als teus fills o la teva família perquè ningú es talli les venes amb aquest missatge. Dius, no volem això, però és que realment la cosa està molt fotuda i és molt indignant. Clar, estem molt arrabiats, molt cabrejats, però hòstia, què fem? I el que hem d'estar és aquí, és a donar solucions. Què fem ara? Vale, Evelyn, no? Mònica, ja ens hem aixecat, ja tenim la societat cabrejada. I ara què fas amb aquestes mobilitzacions? Ens podem manifestar al carrer i podem cremar la seu política que vulgueu, però i després què? I demà què? Demà qui posem que mani, que faci les coses? Com es fa un món millor? És aquí on hem de treballar. Fotre canya qui s'ho mereix, però en treballar en les solucions que hi són. Altra cosa és que hi hagin els diners per portar-les a terme, però hi són. En funció d'això... És que estic jo cabrejada també, vull dir que soc positiva però també cabrejada al mateix temps. Molt bé, molt bé. No, que com toquen els mitjans, doncs, clar, observar quan parlem del clima, només observant quan parlem del clima, ja amb un informatiu a l'USO ja ho veiem, quan parlem del clima, doncs quan hi ha imatges, quan passen coses molt bèsties. La Dana de fa... Però en general, si no, clar. I això és el que fa reaccionar, és el que dèiem abans d'aquesta invisibilitat, que a vegades és quan ho tens al costat. En aquest sentit, ara està molt bé això perquè com volíem preguntar el mateix a tu del que preguntar el Gabriel, però s'ha de dir que la Mònica està molt interessant que ens digués això, que una portada dedicada al clima a National Geographic no fos de les més venudes, però tu que has col·laborat amb l'Arús, i em permeteu-me, però l'Arús tenia la fixació amb el Piqueras, allò que quan el Piqueras parlava de clima era com si quan hi havia una gran pluja, una gran nevada, és com si s'exaltés i com si s'emocionés. Parlo més perquè està retirat ara, però s'ha de dir que certament una de les coses com a científic que em sobta quan informa la televisió del clima és el contrari que potser del que passaria en una revista, que el clima en televisió és del que més ven a l'espai del temps. Des del drama absolut. I aleshores el tema és que a nivell de climatologia jo soc un dels deixebles d'en Martín Vide, un dels millors climatòlegs que tenim a nivell internacional, i ell ha informat sempre el clima des d'un punt de vista objectiu. Tant és així que quan ja sospitàvem o estàvem pràcticament segurs que el canvi climàtic global era una evidència, la ciència no ho deia fins que no van tenir la prova definitiva. I en canvi, ja en els mitjans de comunicació es parlava cada vegada que nevava molt o, per exemple, plovia molt, es deia canvi climàtic, quan realment això podia formar part d'un cicle més local. Però en aquest sentit, per què la televisió, per exemple, ara la informació pot ser el clima com una cosa de si n'hi ha catàstrofe millor, això fins i tot de tenir la pobra corresponsal o el pobre corresponsal que l'enganxi un tsunami o que l'enganxi un vendaval perquè si no hi ha vendaval no hi ha notícia. Però en canvi després quan es fa l'enquesta es va al carrer i se li pregunta a la gent fa molta calor, no? Per què no portem el climatòleg a parlar aquí? Perquè evidentment les percepcions que té la gent del clima és si fa dolent no podré anar a la platja, això vol dir que no fa bon clima, i si fa molta calor i tinc que posar els peus en una font és que fa massa calor. Però realment això no és una dada empírica, això és una dada absolutament subjectiva. Com enfronta ara les televisions, segons el teu prisma, aquestes informacions sobre el clima? Hi ha molt poca ciència a les teles i molts pocs científics.
Llavors el que es busca, i aquí és que ningú se senti al·ludit, però hem de fer una miqueta de psicologia, els que fem comunicació, sigui en el mitjà que sigui. De natura, els humans tenim, ara escoltàvem a l'Odil, que l'aprecio un mogollon perquè és una persona que m'estimo moltíssim, i amb l'Odil l'hem parlat moltes vegades, de, ostres, sí, l'espècie humana, som capaços de fer unes coses increïbles, però també tenim unes escletxes que és que són morbosos de mena. Ens gusta el cotilleo, el no sé què, i llavors bàsicament les teles es basen en l'audiència, publicant una notícia des del drama, amb les persones plorant, amb una dana que se'ls ha portat les cases, i això vende. Si en canvi parles que el links a Espanya s'ha recuperat d'una forma estratosfèrica i que, ostres, està al nivell de la recuperació de l'os panda i que ho haurien de celebrar amb els peus, vull dir, i això no se'n parla. T'asseguro que jo cada dia dic, hem de parlar del links, hem de parlar del links, hem de parlar del links, i no ho aconsegueixo, soc pesada un rato, i costa molt. Costa molt. Nosaltres li diem sempre, quan es queden els temes pendents, li diem els deixem en nevera. Tinc tots els animals del país en nevera. Tots estan allà a la nevera guardadets, perquè no hi ha manera. Per què? Perquè la curiositat de l'audiència, de la gent, és la catàstrofe, és el drama. Per tant, la televisió acaba mostrant com som la societat. Per tant, ens hauríem de qüestionar també què és el que ens interessa realment. I mira que Catalunya és un país que mira molt al cel. Que és això, no? Quan es parlava de meteorologia, tots miren cap al cel, i realment els meteoròlegs tenen un paper. Dintre dels científics que hi ha als mitjans de comunicació, potser és que tenen més bona reputació. Els que tractem de temes d'animalets quasi que ens infantilitzen. No, mira, parles del tritó, que és mono. A mi van arribar a dir, o pensava que era més grande. Quan em vaig fer un reportatge del tritó del Montseny a Madrid, em van dir, però si és una lagartija, digo, primer, no és una lagartija, i segon, és així de petit, dic que els mamuts es van extingir fa molt de temps, o sigui, la fauna que tenim al país és així. Imagina fins a quin punt has de lluitar en temps d'actualitat. I després, crec que no es transmet bé tampoc el missatge. No s'arriba a escarbar, ens quedem molt a les titulars, als temporals aquests que han hagut d'inundacions. L'altre dia jo ho vaig dir, perquè a mi em deixen llibertat de guió, jo no tinc guió, i dic el que em sembla, i per sort no m'han fet fora mai. Però amb tota la reconstrucció que s'està fent, o que s'intenta fer a la zona que va ser afectada per la dana l'any passat, ara fa gairebé un any, a la zona de València, la gent es queixava que estan tardant mucho en reconstruir les nostres cases. I jo vaig dir, em sap molt de greu que aquesta gent no tingui casa, però és que aquí no hi hauria d'haver-hi cases. En molts municipis de Catalunya, i quan dic molts, em quedo curta, moltíssims, ara mateix, i en plans urbanístics, en els ajuntaments, plans urbanístics aprovats en zones inundables d'aquí a 2 anys vista. La gent que compri una casa, un pis moníssim, amb el que costa ara hipotecar-se i formar, tenir un lloc digne on viure, a sobre, d'aquí 2 dies vindrà una riuada i t'ho tirarà a terra. Però encara estem així. Per què? Perquè encara no ens creiem el que tenim a sobre. Encara no ens ho creiem. Els que han aconseguit revertir una mica aquesta dinàmica de que mirem només allò dolent són, parlaves dels líders d'opinió, no? O parlaves també de la mort de la Jane Goodall. Ara es mor la Jane Goodall, ja va morir, després parlarà també el Jordi del Félix Rodríguez de la Fuente, Cousteau, quedaven allò com grans tòtems a l'Attenborough, potser... Que té 95 anys, ara, l'Attenborough. Sí, o sigui, la Jane Goodall ja no hi és tampoc, o sigui, ja estem perdent aquests referents, i una de les preguntes és, clar, té substitut la Jane Goodall o estem fent alguna cosa per produir uns líders, perquè dius, existeixen líders, has dit, no? Però on apareixen, on els localitzem, aquí tenim al cap, saps? O sigui, nosaltres sabem que hi ha gent que està fent una feina magnífica i que podrien ser líders, però algú els ha d'assenyalar. No sé si és l'algoritme o si ha de ser algun tipus de programa específic, però com es produeix això? Jo he de confessar que fa uns anys, o sigui, amb el tema de les xarxes i la gent que, no sé, que es mostrava molt als Instagrams, ja s'ensenyava fotos i tal, era com una mica reàcia a incorporar-los, no? I en canvi, darrerament penso que, no sé, m'estic com obrint una mica en aquest sentit, no? Perquè sí que penso que, clar, els hi valoro doncs això, el fet de tenir un discurs que arriba. Evidentment no tothom, però vull dir que hi ha un punt que dius, ostres, no? I hi ha gent que està explicant coses que viatja i que ho fa molt bé, no?
sé, la Carlota mateix, o la Gàdor Montaner, saps? Vull dir, hi ha molta gent que està fent, que està donant aquests missatges que també estan molt bé. Però tant com a líders? Podrien ser-ho. Vull dir que penso com tu, eh? Podrien ser-ho, sí, no? Però vull dir que... Podrien ser-ho. És que en aquest sentit, al Gavi li he preguntat a la Mònica si teníem substitut de Jane Goodall, perquè la Jane Goodall a part va estar molt associada a National. Sí, i és la nostra icona, no? Vull dir, bueno, sí, és que és la nostra icona. Sí, és així. I clar, nosaltres, evidentment, no hi ha substitut per ella ara mateix. Una pregunta que podríem plantejar-nos, potser després amb el públic, és si deixaríem que ara tinguéssim figures com aquestes, perquè ho has dit, a l'Attenborough, doncs, demà potser ens poden donar la mala notícia, però s'ha mantingut com ella. Jo crec que els hem vist parlar davant d'autoritats sense tallar-se. És a dir, perquè podien fer-ho, però perquè tampoc hi havia ningú que els pogués callar. El problema és de si deixarem que hi hagin líders com aquest, perquè el que li volia preguntar ara a l'Evelyn és que d'alguna manera tots coneixem en Félix Rodríguez de la Fuente, ara hem escoltat a l'Odil, i jo soc del 69 i era d'aquells que el pitjor càstig que podien fer és que et deien com no et portis bé no podràs veure avui l'Hombre i la Tierra. I aleshores, doncs, evidentment, era com una comunió a la televisió on en Fèlix ens predicava la paraula de la natura. I evidentment, després han sortit les biografies aquestes no permeses de les que si feia coses així, feia coses allà, però realment és que al final és que va aconseguir que la gent no es fiqués en un bosc amb una escopeta, sinó que es fiqués amb una càmera fotogràfica o amb uns prismàtics a observar, igual que en Cousteau. Doncs que sí, sempre hi ha hagut l'enveja, no? Ostres, és que feia això, feia l'altre. Però bé, és que abans la gent es ficava a l'aigua amb un arpó a pescar i aleshores els que es ficaven unes ulleres ara ens fiquem a fer fotos, no? Aleshores, en aquest sentit, què va succeir amb Fèlix? Munta una unitat d'història natural a la televisió en un moment que a nivell internacional pràcticament no existien. En aquell moment a Attenborough, que estava anant per les selves també amb una càmera petita, intentant fer el que podia, i en comptes de continuar això, que curiós que un personatge que en algunes estadístiques deien que la gent el votarien com a cap d'estat, és a dir, que això va potser espantar, no? Perquè mor i de tota l'escola que tenia al darrere, que podria haver sortit l'oportunitat que tiressin endavant, Televisió Espanyola, per exemple, no ha tornat a tenir una unitat d'història natural i, curiosament, si parlem d'altres televisions, algunes d'elles privades, no direm ara noms, però és curiós com el meu propi fill, veient-me a mi treballar i veient què treballava, però els fills i les filles de molts amics meus tenien com a ídols, ara darrerament, en comptes d'Attenborough, tenien com a ídols a personatges que fan programes on a certs animals se'ls tortura o se'ls mostra com si fossin atraccions pràcticament de circ. És a dir, tu què creus? Bé, evidentment estàs tu ara mateix, però vull dir, tu ho has dit, que costa. Aleshores, quin és el model de televisió actualment? Es pot apostar per tenir una unitat d'història natural com el de la BBC, que tothom et diu, és que no som la BBC, bé, però podríem ser-ho. M'has preguntat moltes coses, eh? Sí. Vaig per ordre. Què és el que tenia Fèlix i per què no ha tornat a succeir? A veure, i si ho feia bé o malament, suposo que tots els que esteu aquí sabeu la situació. O sigui, Fèlix... A veure, s'ha de contextualitzar en l'època. Era una època on a molts animals se'ls deia alimanyes i, per tant, matar-los fins i tot estava promogut perquè es fes i fer desaparèixer animals que directament ens molestaven, perquè eren competència, perquè el que fos, ens molestaven de la vista i els eliminàvem. En Fèlix, tenia un do de paraula espectacular, era molt bo parlant, o sigui, ell podia explicar-te el prospecte d'un medicament i que et quedaves embobat, per tant tenia una capacitat comunicativa molt, molt bona, controlava molt bé els ritmes, l'atenció... Mira que tenia una forma de parlar
que podia arribar a resultar aclaparadora i repetitiva, no? Perquè tenia una forma de parlar molt peculiar. I tenia un altre avantatge que no tenim ara, i és que hi havia 2 canals a la tele. Era un i 2, no n'hi havia més. Per tant, o veies una cosa o veies l'altra. I el Fèlix realment va arribar a la televisió com a falconero, o sigui, ella feia entrenament de rapinyaires, i el van convidar un dia amb un plató amb un falcó perquè ensenyés i tal, i va encantar, o sigui, era com un encantador d'audiències i d'animals, i llavors la seva manera d'explicar era molt passional, era com un nen també en un cos de gran. Per què se'l va qüestionar anys després? Perquè per aconseguir uns planos espectaculars amb els recursos que es tenien llavors, tecnològics, vull dir, utilitzaven animals entrenats, no eren salvatges realment. Llavors se li ha qüestionat de dir, és que això és un sacrilegi. A veure, vull dir, no era un sacrilegi en aquella època, ara sí, perquè ara tenim una consciència diferent, som una societat diferent, hi ha coses que les hem après i no tenim el permís de cometre els mateixos errors, que en aquell moment no era un error, era la situació històrica que era. Ara ja això no es permet. Per això aquests personatges que ja sé a qui et refereixes, d'altres cadenes privades, que manipulen i maltracten animals, són molt seductors perquè generen espectacle, però sense que hi hagi un discurs de bones pràctiques amb els animals. I que per tenir uns bons planos i per tenir audiència i captar l'atenció no és necessari fer patir els animals. Així li va a aquest personatge també, vull dir que no és que tingui massa ara bombo, però és veritat que tots els referents, o sigui, de les criatures sobretot, era aquest senyor. Clar, costa, però és veritat que si la televisió no aposta realment per aquesta unitat de natura, que ara em preguntaves per què no hi ha una unitat de natura, jo ho he intentat. Ara que no ens escolta ningú, jo he intentat, ja t'he dit que era molt pesada. Jo hi crec molt. Us aviso que estem fent això per streaming, eh? Fantàstic. Sí, però bueno, no em veu ni passa res. Després ens I si no que serveixi per seguir insistint. A veure, recursos tenim. Gent bona, és al·lucinant el talent que tenim en aquest país, de gent bona, com a guionistes, com a oradors, com a muntadors, com a càmeres, és brutal. Nivell de BBC, o més. És més, marxen d'aquí i se'n van a la BBC a treballar, perquè allà els hi donen valor, aquí no. Llavors, no s'ha creat una unitat de natura emparat o per igual per Televisió Espanyola, perquè la Televisió Espanyola, ara que si m'estan veient, estan per altres històries. Ahir van presentar el nou canal 2Cat. Jo ja ho vaig dir, on són els animals? On està l'esperit de la 2? La 2 era una mica com el nostre, no? Una mica el nostre santuari d'allà és on podem veure documentals de natura, allà és on podem trobar cultura, música en directe, ciència, tot i que la ciència és cultura també. Ens estem perdent. Jo ara mateix estic una mica desubicada, també. No ho acabo d'entendre. Jo, per sort, fa més de 10 anys que estic allà i continuo, però costa moltíssim. Al final no sé si són... Tot té una mica a veure amb política, amb interessos, que no hi ha diners? Mentida. Els diners hi són. El tema és cap a on els dediques. En què vols enfocar-ho? Ens omplim la boca de l'agenda 2030 i d'aquí a pocs anys vista hem de tenir el 30% dels nostres mars protegits, hem de fer més reserves, que si el corredor d'aquí... I després a la realitat no es fa. Parlem de diners. M'he ficat amb tothom, no he deixat a ningú. Però és que he vist des d'allà, és això, o sigui, és que... I no tenim tampoc presentadors de natura enlloc. Vull dir que és veritat que estic jo i tinc la posició que tinc ara mateix. O sigui, durant 9 anys he estat presentant una sèrie documental de natura, però ara no, perquè es van carregar 4 programes de natura de cop. Érem 4 a la 2 i els 4 se'ls van carregar de cop. I quan tenien bones audiències. Home, feien més de mig milió de persones. Més de mig milió de persones. Jo vinc de la literatura i han posat Pàgina 2, que era un dels programes que hi havia de literatura, l'han posat a l'hora de la missa. Bueno, almenys se l'han conservat, però... És una cosa així, no? Però mirant, a veure, com aconseguir, si no estan els líders, potser sí que els temes que es proposen aconsegueixen atraure gent. Per exemple, els animals National Geographic que heu posat en portades o reportatges que heu desenvolupat, que hagueu tingut una audiència, molts més lectors que de costum. Recordes algun singular? I també, en qüestions tècniques, parlaves també de com es tractava, era una qüestió més ètica, no? Però la tècnica també és molt important. Vosaltres també, la revista impresa i el que
traieu per edició digital. Com es decideixen aquí què entra en un puesto i què en l'altre, no? Abans, comentant això del links, he pensat ràpidament, o sigui, nosaltres, per exemple, a l'edició impresa sí que traiem, o sigui, sí que donem molts més reportatges d'animals i de natura que, per exemple, a l'edició digital. Llavors, això per què passa? Doncs perquè a l'edició digital, com us deia, estem molt pendents sempre del tema de les audiències. Llavors, doncs, és una cosa, és això, és en directe veure què interessa a la gent i guiar-te per això. Llavors, doncs, mira, ahir la notícia més vista va ser una sobre la lluna del cazador, no sé què, no? La lluna que hi havia ahir. Llavors, vull dir que... Però com a revista impresa em penso que sou la més venuda d'Espanya, no? Sí. I nosaltres traiem reportatges de natura a la revista impresa. Però, per exemple, abans hi havia més portades de natura, i ara n'hi ha menys. Em permets fer un petit incís? I, Mònica, no sé, ara deies, ens devem una mica a les audiències, no? El que a la gent li agrada més ho fem. Jo, no sé si ho comparteixes, però i si ho giréssim? És a dir, l'audiència acaba marcant, per al seu interès, què és el que acabem publicant o què és el que acabem emetent. Per tant, anem a remolc, anem al darrere. El que la gent vol, nosaltres ho fem. Perquè, òbviament, hem de viure d'alguna cosa. Que vivim en casa, tenim hipoteques tothom. I si ho féssim al revés? És a dir, per què no podem provocar l'interès realment? Per què no podem agafar la força de la comunicació de dir no, farem que us interessi? Per què no ho podem girar? M'ho plantejo a mi mateixa, de dir, ostres, fem-nos importants de veritat. No esperem que la gent ens validi per ser importants, sinó que ho som. O sigui, la feina que es fa des dels reportatges de natura, de ciència, que és transversal i que involucra a la salut de les persones directament, no sé, alguna cosa no estem fent bé? Perquè la gent no s'interessi per aquelles coses que realment creiem que són interessants i importants. Ho deixo aquí, és una reflexió que dic, ostres, molt revés, d'alguna manera. No, és així. Almenys, o sigui, nosaltres sí que, doncs, amb això sí que és un orgull pensar que National Geographic s'ha mantingut i té molt clares quina és la seva línia editorial, no? Llavors, doncs, això, evidentment, hi és i ha de ser, i doncs això sí que estic orgullosa de que es mantingui, no? Però em sap greu doncs no ser capaços, doncs això, no? Sobretot per la part digital, que és el gran canal de consum ara, doncs no potser ser capaços d'arrossegar més. O sigui, potser és això, potser no ho acabem de fer bé, però, per exemple, clar, no sé, fins i tot a vegades et diuen per digital, ostres, és que aquest reportatge és molt llarg. És que, clar, llavors és com allò de, ostres, no? A vegades les notícies del digital acaben sent com més un producte, una alerta, un producte de consum ràpid, i això sap greu, però és que és així. O sigui, et quedes una mica sempre amb allò que et falta, no? Clar, en aquest sentit, per exemple, jo sempre defenso el paper, però fins i tot a vegades en els diaris, perquè reconec que amb un paper, quan tu agafes una revista o agafes un diari, o sigui, tu pots anar a les notícies que t'agradin, als reportatges que t'agradin, però hi ha moltes coses que se't quedaran, perquè allà hi ha hagut el pensar d'un editor que ha decidit donar-te aquella notícia de determinada manera, donar-li una llargada. O sigui, aquí hi ha una feina de col·locació a la pàgina, que també ho fem en la revista, on els criteris són editorials i no tant de consum. I, en canvi, a les xarxes i en el món digital, aquest criteri costa molt més d'aplicar. No sé si m'explico, però llavors, clar, ens trobem amb això, que ostres, que ens deixem com guiar pels gustos o pels algoritmes també, a l'hora de penjar coses a les xarxes. I sí que és veritat que en el paper podem ser més curosos, més seriosos, perquè tenim aquest espai, Però sí que és veritat que malauradament el món digital és molt producte, molt consum. Ens havies portat algun exemple, penso, d'animals
així en extinció que heu tret en etnogràfic? No, és que quan em veu comentar... No, dèiem una mica... Ens fa molta gràcia comprovar... No sé si es pot posar... Comprovar que els animals que més mira la gent, doncs hi ha un reportatge que és Animales en peligro de extinción. Aquest reportatge, o sigui, ara he dit que el món digital, que va malament i tal, però sí que és veritat que aquest reportatge és dels més vistos també de la nostra web, no? I allà hi ha tota una sèrie, trobeu una llista enorme d'animals en perill d'extinció. I una vegada fent anàlisi de quins animals ens agrada, quins animals ens atrauen quan els veiem a les xarxes o quan els veiem en una notícia del digital, és que tenen com certa actitud com humana, no? I fins i tot a vegades, quan fem també notícies, a vegades és allò, així liguen, no? Les ballenes, les orques, no? Que dius, ostres, no? Què estem dient, no? Però suposo que tu també t'hi trobes, no? Sí, som uns egocèntrics, ja està clar. Tot el dia, no? Però utilitzem una mica la psicologia, el que deia, no? De publiques coses pensant en el morbositat que hi ha al darrere. Utilitzes una mica de vull fer arribar aquest missatge. A veure quina és la debilitat humana que puc trobar per colar-se-la. Exacte. Jo, per exemple, tiro molt a les històries d'això, de quina connexió hi ha amb la teva vida personal, no? Interpel·lar la gent. I llavors crees una connexió amb animals, amb els que tenen una mirada buida. Els peixos, jo que soc més marina, costa molt vendre la vida dels peixos perquè ningú té una sardina en forma de peluix al sofà de casa. Vull dir, tindràs un... No sé, tindràs un os panda, però no tindràs una sardina. La sardina no la visualitzes com un animal tendre i bonic que vulguis abraçar. Llavors, d'alguna manera has de trobar, hosti, les sardines són importants, que són la base de l'alimentació, que no sé què... I trobes l'escletxa. Al final juguem, fem una mica de psicologia, no? Si heu de pintar ratlles com el Nemo a les sardines. Sí, l'os panda seria el paradigma d'animal en extinció que tothom el troba simpàtic i... Bueno, és que són torpes... Clar, sí. És que, sí. Bueno, vivim també... Walt Disney ha fet molt de mal, també. Exacte. Ulls grans, castanyetes i tot això. El Gavi i jo ens hem quedat amb un munt de preguntes per fer a l'Helene i a la Mònica, però ens han demanat, sisplau, que us deixéssim com a mínim 20 minuts d'entrar. No, compte, que si... anirà sortint, segur que el públic les deu tenir aquestes preguntes també, però ara farem ja un diàleg entre vosaltres i l'Evelyn i la Mònica. Aleshores, doncs, alguna paraula, alguna pregunta que tingueu? Si no, el Gavi i jo tenim aquí... Sí, mira, hi ha diverses paraules. Us passarem el micròfon perquè sense micròfon no s'escoltaria en l'streaming. No, és que de fet sí, necessitem el micròfon, ho sento. Sí, Víctor, aquí en el mig. Aquí, sí, aquest senyor. Sí. Perdona, que crec que no s'escolta. Igual. A veure, sí, ara sí, no? Sí, perfecte. Com us deia, moltes gràcies per la presentació. I ara estàveu exposant moltes idees molt interessants, ens estaven aquí passant. Heu dit una cosa, la Evelyn abans ha dit una cosa i jo crec que és clau quan parlàveu, sobretot perquè heu estat parlant sobretot de les televisions i això, ha dit una cosa que a mi se m'ha quedat que és clau, que diu, i és veritat, diu, tant en la televisió com en la política potser és que hi ha molt poca ciència. I vull dir, falta aquest assessorament científic que, clar, jo ara estava pensant, i com fas una miqueta per poder ocupar aquest espai. Però ara que estàveu parlant de tot això, del tema de com fer arribar les notícies i també del tema digital, suposo que no parlant tant dels mitjans de comunicació convencionals, sinó de les xarxes, com penseu els comunicadors, diguem-ne, que aquesta part científica hauria d'utilitzar-les per poder arribar també potser més al gran públic, perquè sí que esteu dient, que tu has dit molt bé, Mònica, dius, no, la gent quan diu, ui, aquest reportatge és molt llarg i tal,
potser, i quan parleu dels flashes, de les notícies digitals que apareixen i que a més estan amb titulars com per captar instintivament l'atenció, diguem-ne, quines estratègies... No penso potser que el tema de les xarxes fa també tota amb aquesta rapidesa potser una falta més de concentració i de reflexió potser en la gent, en el gran públic. Llavors, quines serien les estratègies, diguem-ne, de comunicació per utilitzar les xarxes per apropar tot el tema de la natura i de la ciència? He vist que, per exemple, en el CREAF, he vist que comencen a fer posts una mica més adreçats més al jovent, més ràpids, més interactius, però, resumint, creieu que és la manera una mica d'utilitzar les mateixes eines perquè no hi ha una altra? Estan les forces de les xarxes que s'ha de jugar això de la mateixa manera? No sé si m'explico, El CREAF fa una feina fantàstica perquè darrere hi ha una persona que es diu Anna Ramon, que és meravellosa i que és una crac. I llavors allà han apostat molt per tenir un departament de comunicació que a més té formació científica. Quan deia que no hi havia ciència ni en televisió ni en molts mitjans, és real i sabeu la quantitat de cagades però descomunals, que hi ha, a vegades són molt subtils, pot ser un frame, un plano d'un reportatge, el que sigui, que estàs a casa i a mi se'm para el cor quan veig certes coses, dic, això no és aquest bitxo. No sé, jo l'altre dia vaig muntar un reportatge sobre libèl·lules, perquè ara les libèl·lules estan on fire, copulant totes i és meravellós, us convido que aneu a veure, perquè és meravellós. Però clar, el que diem libèl·lules és un tipus de bitxo, no? I els cavallets del diable són uns altres. Doncs, bueno, la gent que no sap us barreja, hi ha uns jaleos. Jo, sincerament, no dono l'abast. Jo ara mateix soc guionista i faig uns reportatges sobre el Para Todos Lados, que és un programa de cultura, i ja podria afegir, a més de guionista i això, realitzadora, ajudant de realització, direcció, assessorament científic, faig tot, perquè és que si no es cometen errors que no puc revisar. I a mi penso, ostres, com a mínim poqueta cosa que tenim de ciència, com a mínim que sigui bona. Si hem d'utilitzar les xarxes o no, jo crec que ja que no podem trobar encara aquest truc de com podem fer que la gent s'interessi però que nosaltres realment voldríem, de moment hem de seguir les normes del joc. És que si no ens quedarem fora. Ens hem d'adaptar. El CREAF fa molt bona feina, hi ha molta gent que fa molt bona feina de divulgació científica, hi ha molts bons divulgadors de ciència, de natura potser n'hi ha menys, però de ciència en general hi ha de tots els estils que puguis imaginar. Cadascú tindrà el seu públic. Si són rigorosos, a mi em sembla fantàstic. En les xarxes crec que hi ha més gent explicant ciència que no pas als mitjans convencionals, per dir-ho d'alguna manera, que no n'hi ha. Televisió pública, hi ha prou feines. I a TV3, corregiu-me si m'equivoco, perquè jo no veig la tele, malgrat treballar a la tele, diria que a TV3 no hi ha absolutament res. Res. I a la 2 poco le queda. Jo també estic a favor d'utilitzar-les i estic plenament d'acord amb ella que cal molt més, doncs això, molt més rigor en general, no? Perquè és així, o sigui... A la BBC, els equips de rodatge dels documentals de la BBC, ara ja, per l'última notícia que m'ha arribat de gent que treballa allà, ja no és tan així, són gent molt experta en gravar amb càmeres ultra, mega, superpotents, però els equips són formats tots des del guionista, el realitzador, el que localitza, el que porta els entrepans, tots són científics. Tots. Aquí, a vegades, ni el que parla de ciència és científic. No. Nosaltres, per exemple, nosaltres a la revista no som científics. Nosaltres el que sí que tenim sempre és un comitè assessor que és una barbaritat. O sigui, en això sí que... O sigui, no es tracta només de cobrir-nos les espatlles per no pifiar-la. És que la ciència té tantes coses a dir, tantes coses a explicar, que seria un horror no poder treballar com a vegades treballem, no? Abans m'han preguntat que un dels meus reportatges favorits és aquest de El milagro de Gibraltar, que el vaig escriure jo, i que, clar, vaig intentar explicar en aquest reportatge perquè l'estret de Gibraltar, tot i ser la zona del planeta amb més densitat de tràfic marítim del món, per què mantenia la vida que manté, perquè és al·lucinant, no?
I llavors, doncs, clar, vaig haver d'explicar-ho des del punt de vista de la geologia, com es va formar l'estret, en quin moment es va separar la Terra i per què va passar el que va... Per què hi ha aquelles profunditats, aquestes caigudes de la plataforma oceànica que fan que hi hagi aquesta possibilitat de que hi hagi tantíssimes espècies a la columna d'aigua. Per què es formen les corrents, unes corrents que fan que espècies, com el que deies abans de la sardina, o sigui, moguin tota una sèrie de fauna, per què s'ha convertit en un lloc de pas. Llavors, doncs això, que has de consultar i has de parlar amb biòlegs, amb geòlegs i amb tot tipus de científics. Llavors, aquí sí que es fa una feina molt important. I és veritat, parlo, o sigui, si em veuen els de digital diran, però és veritat que, per exemple, en digital no dona temps, perquè sempre es treballa més al dia. Llavors, l'assessorament a vegades a la ciència no hi és. I en aquest sentit, les xarxes crec que està passant una mica el mateix, que no sé, que falta una mica això. També és veritat que el cas, per exemple, de l'Evelyn, que és una científica que fa divulgació, també és bastant únic. Normalment, els científics sempre t'ho diuen, que ells prefereixen explicar-te les coses i que tu les passis. Vull dir que és veritat que aquesta part de científic, que a més és divulgador, que és molt interessant i que és el que ha de ser, no és tan comú com això, com més de periodistes que busquem una mica en els científics el coneixement i el saber. Més preguntes? Sí, allà. Hola, muchas gracias por vuestras ponencias, muy interesantes. Yo quería destacar dos cosas a colación de lo de pensar un poco en positivo, ¿Qué podemos hacer? Yo, por ejemplo, no sé si conocéis a David Byrne, que era el cantante de Talking Heads. Él tiene un proyecto muy interesante por el cual no se le conoce tanto, pero es muy interesante, que se llama Reasons to be Cheerful, y es un periódico que él... es digital, principalmente, que él creó para hablar de noticias de impacto positivo, principalmente ambientales, pero también sociales. Entonces, no sé, para mí es un paradigma de persona increíble, porque aparte él es un tío que mola todo, quiero decir que es músico, que ha estado ahí en los 70, en los 90, con Brian Eno, no sé qué, no sé cuántos, y hace toda esta labor y creo que hace falta más gente así, como que de repente realmente tenga una convicción y tenga la clave de llevar a cabo este otro tipo de propuestas que siempre con colaboración científica y con expertos, pero genere como no esperanza, pero sí partiendo de la esperanza un poco de otro tipo de mensaje, desde la comunicación. Y un poco en esta clave, quizá menos conocido, o quizá, seguro que Mónica lo conoce, estoy justamente ahora leyendo La naturaleza en la naturaleza de Enric Sala, que también me parece un referente, precisamente catalán, además, increíble, que él dijo, ¿yo qué hago aquí? Entonces, ¿yo qué hago aquí estudiando? Cuando estoy haciendo una necrológica de los océanos, me voy a vender al National Geographic que tenemos que hacer algo, Vamos a hacer algo, vamos a mostrar la belleza de estas pristine waters y vamos a hacer un impacto real, de, chicos, tenemos todo esto, ¿cómo podemos conservarlo, a través de su trabajo con todo su equipo? En España cuesta un poco más, pero creo que tomar conciencia y teniendo referentes igual es guay, intentar darle este punto de vista. Yo en realidad no tengo nada que ver con la ciencia, trabajo en la imagen y doy clases, y doy clases a alumnos que quieren estar en la moda y eso, y también me doy cuenta de que muchas veces les cuesta mucho seguir el hilo, Entonces también en realidad hay que
hay que adaptarse a estos tiempos, ¿no? Y decir, oye, es que esto es súper interesante, es que a ti te importan los corales, aunque no los veas o no los veas aquí, porque son unos seres increíbles. Entonces, bueno, simplemente quería compartir esto. Gracias. Moltes gràcies. Hi ha alguna paraula més? Sí. Hola, vale. No sé qui ha estat al principi de la ponència, però crec que ha estat la Mònica, que has dit que avui a dia el negacionisme cada vegada s'està ralentitzant i és menor. I jo estic molt en desacord perquè el que veig com a persona de la meva generació és que hi ha cada vegada més negacionistes, no només climàtics, sinó de moltes coses. Aleshores, com a persona, us pregunto a vosaltres, perquè segur que us ha passat, que com a persones de peu, del carrer, què podem fer per lluitar contra aquests negacionistes que se'ls plantegen com un càncer, jo crec, en la ideologia popular i en la ciència. I més ara que tenim, com heu parlat, una mancança de referents científics a les xarxes, als medis convencionals. No sé, què podem fer? És un gran tema. Jo quan faig... És que porto molts anys. Jo m'he trobat en moltes situacions, fins al punt que fins i tot vaig haver de portar un cas als jutjats per amenaces i mil històries. Per un tema que vaig dir que no s'havia de donar de menjar els coloms. Per què? Perquè no s'havia de donar de menjar els coloms, perquè és dolent pels coloms, perquè se'ls fa el cervell petit i són més tontes, pobretes, i són bitxos molt intel·ligents que no fa falta que se'ls alimenti. Bé, el tema és que em vaig donar compte que, per molt que jo tenia molt bones intencions, perquè vaig voler explicar-me més àmpliament després, de dir no ho feu per aquest raó, aquest això. A més, el Juan Carlos Senar, que em va dir valiente, el dia que parlis dels gats al carrer, diu, ja no quedarà res de tu. Toques coloms i gats i ja, adiós. Jo em vaig donar compte que havia tocat una cosa que està aliena amb el negacionisme, que són les creences. La població jo la dividiria quasi en tres. Avui diria que estem en el ventall del públic amable, de la gent convençuda, sensibilitzada, siguin o no científics, és igual, però és gent que ja entén aquest discurs, que està oberta a aprendre més i a complementar els coneixements. Tens a l'altre extrem la gent que té unes creences molt arrelades, basades en vés a saber què, que no els trauràs d'aquí, on estan els negacionistes, i després tens tot el ventall al mig. Aquesta gent que són susceptibles a caure en aquest ventall o, si tu curres molt i fas bé la feina, que això interpel·lo els que estem aquí dalt i segurament tots que esteu aquí baix des del carrer, és que tirin cap a aquesta banda. Hem de treballar en aquesta banda, perquè si estem aquí, entres a l'infern. I a més, no deixem de pensar que som persones, que tenim vides i que a vegades, si entres aquí, surts escaldat sempre. I llavors, no només surts escaldat, que acabes tu també caient en el catastrofisme de dir, mira, la humanitat que se'n vagi a fer punyetes, el planeta seguirà perquè realment el clima no està en crisi. El clima sí que. Estem en crisi l'espècie humana. Som els humans que estem en crisi. El clima farà, vindrà, marxarà, unes espècies sobreviuran, les altres no. Estem parlant de la supervivència de la nostra espècie. Estem intentant conservar un planeta que ens permeti viure, perquè malgrat pensem que els humans som uns super mega guais d'espècies, som una espècie molt vulnerable. Com pugi una miqueta la concentració d'oxigen a l'atmosfera, la palmem. Com vagi una miqueta més cap al nitrogen, la palmem. Com pugi massa la pressió, és que ens morim. Si es mou una miqueta el planeta, desapareixem. Si no sigui per una epidèmia, serà per les condicions ambientals, serà per la contaminació, pel que sigui. Per tant, som super vulnerables nosaltres. No sé, jo tiraria per parlar i tenir converses amb les persones que realment estan obertes a escoltar-te, però per protegir-te tu, perquè tu no pots passar amb aquest forat. Tu has de continuar aquí o aquí. Per tant, aquests, oblida'ls, de debò. Després de pensar molt en com buscar estratègies i com ho fem, una cosa que particularment m'he adonat és que reaccionem davant l'hecatombe o l'art. La informació ens situa, ens dona una percepció, però quan reaccionem de debò és quan ens arriba alguna cosa a tocar i ens afecta i ens emociona pel motiu que sigui. Quan ve el desastre, no tens més remei, o amb l'art, personalment, penso que qui estem aquí,
Jo sóc escriptor perquè jo vaig llegir històries d'escriptors que em van emocionar i em van portar a voler fer això que m'havia admirat i que m'havia portat i m'havia transformat com a individu. Per això, aquesta exposició el que fa és ajuntar comunicació, ciència, amb art. Aquí trobareu el Joan Fontcuberta, a la Lili Bric, trobareu gent que ha pensat en el seu entorn i l'ha comunicat d'una manera emocionant, cadascú des de la seva mirada. Penso que una aposta seriosa des d'aquí i cada vegada afegint art, podem arribar a algun lloc. I quan comença a teixir-se la xarxa, aleshores arribarem a resultats, perquè serà molta gent compartint emocions diverses, però clar, per això s'ha de crear relat. Relat des dels mitjans de comunicació, molt important per sensibilitzar, i després relat dels propis artistes que estiguin mirant cap a aquesta banda. Nosaltres ara fa poc també hem tirat endavant una web que es diu Liternatura, que justament el que procura és fer visible totes les narratives que estan mirant cap a la natura i donant-li un protagonisme singular o estel·lar. Per mi, les dues estratègies clau són aquestes, o el desastre, i aquí ja el tenim, o l'art, i aquí sí que fa falta iniciativa de la pròpia societat. I a partir d'aquí, xarxa. Com a científic, t'haig de dir que ell ho ha dit des de la banda de l'art, de la literatura, com a científic, i no és buscar la part pessimista ni catastrofista, sinó la part realista. De fet, vam tenir un avís que ens el va donar la natura. De fet, durant aquell període vaig escriure un llibre que és Dioses con pies de barro per definir que això, el que ens ha explicat abans l'Evelyn, que ens ho ha explicat també la Mònica, nosaltres som una espècie més a la natura. De fet, quan diem anem a salvar el planeta, no, anem a salvar-nos a nosaltres, si és que podem, perquè clar, el tema és que el planeta continuarà amb rates, escarbats, amb altres coses, vull dir, el planeta tirarà per una altra banda. S'ha de dir que quan vam tenir el cas de la pandèmia del coronavirus, va ser una desgràcia, perquè sabeu que va afectar molt a persones que van morir, altres que van quedar tocades de per vida i moltes famílies afectades i tot el desastre que va succeir. Però va ser una resposta de la natura vers les nostres accions. En allà s'hagués pogut prendre mentalitat, o que molta gent va dir, jo per exemple ara tampoc diré noms com abans, però molts d'aquests economistes que solen sortir per televisió, negacionistes extrems de no, això del canvi climàtic s'ho inventen per fotre'ns les fàbriques fora perquè el sistema capitalista no tiri endavant, doncs, ostres, van començar a dir vinga, doneu diners a la ciència perquè tirin endavant una vacuna. El que passa és que volien la vacuna per tornar a omplir les fàbriques i perquè tornessin a volar els avions de les companyies aèries. No ho estaven dient perquè volien el bé comú, perquè ja sabeu les brutalitats que van anar succeint. Però d'alguna manera allò també haguessin tingut que aprofitar-ho millor en aquesta revolució per dir, escolteu, no veieu que ens està avisant la natura? O prenem cartes en l'assumpte o vindran altres pandèmies i catàstrofes. Per això el que deia el Gavi, o ho fem per les bones, de que anem sensibilitzant-nos i anem a lluitar perquè cal, o ens tocarà una altra vegada passar les magres amb una situació catastròfica. I aquesta situació catastròfica del coronavirus no va ser la pitjor, perquè en aquesta es va trobar una solució que era la vacuna, però no sempre trobarem la solució. I com deia l'Evelyn i parlava amb la Mònica, una pujada d'1 grau, una pujada de 2 graus, i aleshores ni vacunes ni cap problema. Però per què hem de lluitar? Doncs perquè moltes vegades ens ho diuen. I per què la gent roba en un cotxe a baix de casa i ja ningú li importa, no truco a la poli perquè, ostres, una denúncia. Amb el clima ens passa igual, o amb la natura ens passa igual. Però qui més qui menys, doncs tindreu fills, alguns ja tenim fills o filles, n'hi ha nets, netes, doncs jo ho tinc molt clar. Ni que sigui per egoisme, vull fer-ho per ells. És a dir, venen altres generacions i és injust que nosaltres que hem jugat al carrer i que ens ho hem passat bé pel carrer, que potser en 4 dies la gent tingui que anar amb una màscara pel carrer per respirar o no sortir perquè els ultraviolats el fregiran viu. És a dir, que d'alguna manera potser també ens hauríem d'agafar
i jo crec que aquí els mitjans de comunicació, però també el cinema, també el còmic, ens ho està ensenyant constantment. Les distopies, ara demà me'n vaig cap al Festival de Sitges i les distopies del Festival Fantàstic ja no són distopies, per desgràcia són Documentals. Són documentals. Aleshores, això és el que hem d'evitar. Bé, donar les gràcies a l'Evelyn i a la Mònica per aquesta taula rodona fantàstica. Dir-vos que el missatge és això, aixequem-nos per la revolució, però d'alguna manera també dir-vos que continuem i amb aquesta revolució continuen més activitats relacionades amb l'exposició d'Animals Invisibles i relacionades al Museu de Ciències Naturals de Barcelona. No sé si ja s'ha projectat, perquè no ho he vist, però podem anunciar les properes activitats, Marc? Sí? Les tenim? Molt bé. Doncs aquí teniu les properes activitats que farem relacionades amb Animals Invisibles. Ja podeu començar a apuntar-vos en el web. I ara al sortir teniu a la taula el llibre d'Animals Invisibles. De fet, tot això ho hem fet per vendre el llibre. És a dir, que aleshores teniu el llibre que si algú el volgués, allà d'alguna manera podria ser una mica de medicina per començar a fer coses. Moltes gràcies, Evelyn, moltes gràcies, Mònica, Gavi, i bé, gràcies a vosaltres per venir i a l'equip del museu per fer això possible.